La proposta concreta que fem és la següent, i té tres vessants. En primer lloc, la proposta de la Comissió Europea ja d'entrada proposava l'establiment del que en diuen un fons de modernització per compensar sobretot els països de l'est de la Unió Europea pels costos molt grans que la lluita contra el canvi climàtic, que la transició energètica tindrà per ells. Nosaltres què proposem? I ara aquí sí, la proposta. Que aquest fons de modernització se li adjunti, se li estableixi una finestra externa, el que en diem una finestra externa dedicada a finançar accions d'adaptació al canvi climàtic en països de renda baixa i en països de renda mitjana-baixa i sempre en el cas dels països més afectats per les conseqüències del canvi climàtic. Aquesta finestra externa estaria dotada d'un 2,5% dels ingressos totals que s'obtenen a través de la subhasta dels drets d'emissió de CO2. Aquesta és la primera de les vessants de la proposta. La segona, les esmenes que nosaltres hem presentat a través d'aquesta opinió proposen que almenys el 5% dels ingressos dels estats membres de la Unió procedents de la subhasta de drets d'emissió, es dediquin també a finançar accions d'adaptació al canvi climàtic en països de renda baixa i de renda mitja baixa. I la tercera de les vessants d'aquesta proposta és que aquells estats que vulguin anar més enllà tinguin la possibilitat d'ampliar aquest 5% amb més diners per accions ja no d'adaptació, sinó de mitigació, és a dir, accions de reducció de les emissions de CO2 en aquests països. Això ha de servir per finançar la creació d'indústries verdes als països en desenvolupament. En definitiva,